Després de 160 concerts en només 5 setmanes, avui arribem al final del festival Mas i Mas. Benvinguts i benvingudes a la Cloenda. Aquest any, que és la 20a edició del festival Mas i Mas, hem volgut dedicar-li part de la nostra programació al 50è aniversari de la Sala Celeste. Un espai que va transformar la ciutat de Barcelona i on va veure néixer una de les músiques més importants per a aquest país, que és l'Ona Laietana.